Gaudim d'un diumenge de pont ideal per no quedar a casa. Les pluges dels darrers dies han donat pas al bon temps que ja enyoraven. Laura Sánchez, hi havia ganes d'un diumenge de sol? Moltes ganes de tornar a veure lluir el sol, multitud de persones passejant, fent esport i fins i tot nedant a zones com el Portitxol i Ciudad Jardín. També les terrasses dels bars i restaurants plenes de gent, molts mallorquins, turistes i d'altres que han vingut des de la península aprofitant el pont de l'1 de novembre. Els restauradors ens asseguren que després de 7 dies de pluges ja tenien ganes que sortís el sol per poder fer la caixa que no varen fer aquests dies que ha plogut tant. Avui, en aquests moments, ni un núvol al cel, temperatures entorn als 20 graus i molts han aprofitat per dinar a les terrasses de zones com les que ens trobem ara mateix. Menos mal que ha hecho mejor tiempo de lo que estaba haciendo últimamente, pero bueno, aquí normalmente hace buen tiempo. Venimos muchas veces a Palma, nos gusta mucho. Se agradece, ¿eh? Un poquillo de solcillo, está bien. Sales con la peque, te da el sol en la cara y está muy bien, por lo menos así. Es otra forma de pasar el día, mejor que en casa. Avui ja, quan he sortit de Canevo, un gusté, veure el sol, tot lliure. Un parèntesi de bon temps, amb pluges, aigua, vent, fred, i ara tornem a la rutina de sempre. En toda la zona, bueno, como se puede ver, ha favorecido mucho. La verdad que muy contento.